Bon dia i bona hora, i un podcast quan és l'hora. Benvinguts en directe des del Casal d'Olesa, on estem enregistrant aquest programa especial Nadal, edició Pastorets. Efectivament, avui parlarem dels Pastorets d'Olesa, una obra que cada any ens visita per Nadal i que ja ha esdevingut el producte estrella de l'entitat que representem. Ens recorda la importància de valorar les tradicions mirant al passat, una obra del 1916, però que és un aprenentatge pel futur i una escola de teatre per les moltes persones que hem tingut l'oportunitat de formar-hi part algun cop a la nostra vida. La dinàmica del programa d'avui serà molt distesa, més distesa que de costum. Si bé que és cert que som aquí per conèixer totes les novetats i no tan novetats sobre l'edició d'enguany, també volem divertir-nos i passar una bona estona parlant d'un tema que ens uneix a molts dels que estem avui aquí. Així doncs, farem jocs i dinàmiques en relació a l'obra i al final de tot, atenció, perquè sortejarem en directe entre els que esteu aquí una entrada per venir a veure els Pastorets aquest Nadal. Pel programa d'avui ens acompanyen un munt de convidats que parlaran amb nosaltres, d'entre ells els directors del programa i membres del repartiment de l'obra. A més, també ens acompanya un meravellós públic que tant de bo tenir-los cada programa donant suport perquè l'experiència és incomparable. Tots vosaltres i els que ens esteu escoltant en diferit, sigueu benvinguts al Casalet. Comencem! El Casalet, el podcast del Casal d'Olesa. Vale, doncs comencem el programa. Fort aplaudiment, sisplau, un altre cop. Sí, molt bé, molt bé. Comencem el programa donant la benvinguda als primers convidats d'avui, que no podien ser uns altres que els directors de l'edició d'enguany dels Pastorets, el Daniel Busson i l'Albert Grivé. Fort aplaudiment! Hola. Hola, Dani, hola, Albert. Què tal? Hola, què tal? Bé? Ara molt bé. Molt bé. Una mica tallats. Hi ha càmera, hi ha públic, una mica... No hi estem acostumats. Ja. Bueno, benvinguts al Casalet. Us hem convidat perquè volem conèixer de primera mà les novetats d'aquesta temporada, coincidint, que és la temporada que coincideix amb el centenari d'aquesta entitat que representem, del Casal. I res, ja començarem amb preguntes, si us sembla bé, ja directes al gra. Vinga, va. Sí? Qui vol respondre a la primera pregunta? Bueno, digues la pregunta. Vale. No ho dic. Vale, no és el primer any que dirigiu. Quants anys fa que hi participeu, els Pastorets, que hi participeu i que dirigiu? I quins personatges i càrrecs heu tingut? Va, responeu-la els dos, així... Qui vol començar? El Dani, per galons que fa més temps que hi és. 20 anys, potser fa? No, 20 anys els fa jo. Pues llavors 21? 22 o 23. Vale. 22 o 23, vaig començar fent de Jetzer, vaig passar a fer d'Àngels, Sant Miquel i Sant Gabriel indistintivament, perquè érem dos que sortíem a tot arreu, i després Satanàs, Lluquet, i no sé si hi ha alguna cosa més, em deixo. I de Simeó. Ai, i de Simeó. Que potser és el paper que has fet més anys. Sí, de fet, sí. Segurament és el paper que he fet més vegades, Simeó. Sí. Bueno, i potser un cop vaig fer de Sant Josep. Sant Josep també, és veritat. Sí, Sant Josep. I ja està, diria. Saps què passa? Que ho farem una miqueta llarg, vale? No, endavant. Saps què passa? Que abans els personatges, els interpretàvem durant 2-3 anys, però tranquil·líssimament, Vull dir, ara de vegades és com un any i next, no? I ara, abans era 2-3 anys i els assaboríem. Sí, abans era el model una mica el model passió de, bueno, ja que t'aprens el text el fas uns quants anys, perquè si no te l'has de tornar a aprendre, i ara sí, però els protes no els movem tant, no els hem mogut tant últimament. Que sempre passa allò que el primer any com que ho vius amb nervis i no l'acabes d'assaborir, i llavors el segon és quan ja el gaudeixes, perquè ja no estàs tan pendent del text, ja el text el tens gairebé als peus i llavors pots introduir coses noves a l'escena, pots fer improvisacions. Bueno, Albert, quan es permetien quins càrrecs has fet? Jo és la meva 20a temporada dels Pastorets, i vaig començar tocant el contrabaix el primer any, que teníem orquestra en directe i jo tocava el contrabaix amb l'orquestra. Després he fet de Fúria, vaig fer d'Avarícia, vaig fer una cosa d'uns follets un any que vam fer com un fil conductor estrany i anava pintat de blau.
i amb cascabells i leotardos. I després diria que vaig passar a fer de Simeó molt jovenet, perquè vaig començar a fer de tècnica i volia fer de tècnic i no volia sortir. Llavors l'Andreu Avalí em va dir almenys fes això, i vaig fer de Simeó, em va agradar bastant, i després li vaig agafar gust perquè no he parat de fer-lo des de llavors. Després vaig fer el Satanàs, el pitjor moment dels Pastorets, em sembla, d'Olesa dels últims 30 anys ha sigut aquella època. I el Jeremies també l'he fet, amb la Sara i el Dani a dirigir aquell any. Després vam passar a dirigir amb la Sara i el Carrica i vam fer de Simeó. Amb el Ferrés vam seguir fent de Simeó i llavors ja amb la nova etapa, un altre cop de direcció així més jove i tal, vaig fer de Jatzé i de Lluquet, vaig ser el primer Lluquet amb sobrepès de la història. I bé, ara he tornat a fer de Simeó aquest any per circumstàncies, i a dirigir pel centenari i ja està, diria que ho he fet més o menys tot. Bueno, quan no dirigíem ni fèiem cap paper així que fèiem de Simeó, també fèiem una mica de producció, vam seguir fent tots dos així com de comissió de pastorets d'aquí del casal, i ens dedicàvem a dir-li als directors què volien i ens deien que ho tenien tot controlat, així que treballàvem poc. Però bé, és una feina agraïda treballar poc. Què ha significat per vosaltres dirigir el passe aquest que veu fer? Quan el veu començar a fer? Quants anys porteu? Bé, jo la primera temporada vaig dirigir els Pastorets, tenia 19 anys. I bé, va ser un pas important perquè sí que és veritat que veníem de l'any anterior, que eren el primer any que havien dirigit la Sara i el Dani, que vam fer molta pinya, em recorda bastant a la colla que teniu ara tots aquí, que tots teniu més o menys la mateixa edat i us aveniu i després quedeu i de més, i anàvem a un bar que es diu El Carreró, que ja no està obert però que estava aquí a la Rambla, i ens passàvem hores i hores i hores després dels assajos de les representacions parlant dels Pastorets i de què faríem i de per on sortiria i que si això ho podríem fer d'aquesta manera i que si això ho podríem fer d'una altra manera. També teníem les claus d'aquesta Santa Casa i havíem vingut a fer els Pastorets a altes hores de la matinada a fer versions alternatives dels Pastorets, i amb tot això tenies ganes de provar i de fer coses. I ens vam topar, el Dani ja hi era, perquè el Dani ja havia fet hasta coses més grosses, havies estat d'ajudant de direcció a una cosa, no sé on... Ah, sí, de Barcelona. Vull dir que el Dani havia fet coses, però pel Carrica i jo, que teníem 18 i 19 anys, la Sara va ser molt generosa i ens va deixar entrar a l'equip de direcció i la vam liar tot el que vam poder, vam fer 3 anys. Per nosaltres va suposar encarar-nos a un rol nou que no havíem fet fins ara, és una cosa una mica diferent, a més havent de governar a gent de la nostra edat, que també que eren col·legues nostres, vull dir, a l'hora d'exercir certs rols i certes coses era una mica complicat, però també teníem col·legues una mica guerrers, aquí hi ha el Pol que em pot donar fe que va haver-hi moments difícils, però bé, va ser una experiència molt gran i després hem seguit fent coses, vull dir, jo ja vaig descobrir que m'agradava dirigir i a partir de llavors vaig dirigir més coses perquè és una escola, no?, els Pastorets. O sigui, volia parlar sobretot d'això, d'aquest nexe d'unió que generen els Pastorets en les persones que el fan, és a dir, com a gran obra també de la tradició nadalenca catalana. Què creieu que tenen, va per tu Dani, què creieu que té els Pastorets que el fa que s'hagi mantingut fins avui en dia i que se segueixi representant i que sigui un niu de vincle de moltes coses? És una història senzilleta, tendra, té moments divertits i aquí a Olesa durant molts anys no, alguna vegada ha passat que ha estat així de no fer-se els Pastorets i alguna vegada inclús el dia abans han decidit que s'havia de fer els Pastorets. Han dit no pot ser que aquest any hi hagi els Pastorets a Olesa. Vull dir que al final també forma part ja tant de tot el nostre imaginari que és molt fàcil que nosaltres hi fiquis 2 persones a dalt de l'escenari i diguis que són Lluquet i Rovelló i ja t'imaginis el bosc al darrere, t'apareguin unes 7 o 8 o 9 persones fent així com una miqueta encorbades, fent una miqueta de Gollum i tal, i ja dius són les fúries. I és una obreta, sí, això que t'he dit, senzilla, tendra i que a més és tradicional i és com que de seguida
t'avens a acceptar el que et proposen a dalt de l'escenari. I ja ara parlant sobre aquest any, ja dirigint-ho, sobre aquest any, què ens podríeu avançar una mica del que és aquest any, com funciona, com seran els Pastorets, quin format tindran, com han canviat o no en relació en altres anys i una mica com els esteu veient? Bé, la novetat més gran d'aquest any i el que és més trencador pel que són els Pastorets és que hem intentat que siguin més tradicionals i més canònics que habitualment, perquè normalment aquí a Olesa, almenys els 20 anys que fa que hi participo i els 10 més que en tinc memòria, doncs sempre han sigut trencadors o sempre han buscat innovar en història, en text, en tot, partint sempre de Foc i Torres, i aquest any pel centenari, així com l'any passat, i lligant una mica amb la producció de l'any passat del Trial d'Aventura, l'any passat els personatges van resetejar al final de la d'això els Pastorets, i aquest any fem uns Pastorets resetejats, uns Pastorets vanilla, uns Pastorets sense DLCs, vull dir uns Pastorets normals, i bé, tot lo normals que els podem fer, perquè sempre hi ha coses, vull dir, sempre hi ha coses que se'ns escapen. Sobre el que són els aspectes escenogràfics, tècnics, de vestuari, de l'obra, què ens podeu avançar? Si hi ha coses noves, si es manté molt el mateix de l'any passat, una mica, com m'heu fet aquest salt a la tradició? Directament és fidelitat al text i ja està? O hi ha coses que també s'han canviat per... No, s'ha canviat molt poc respecte a l'any passat amb aquests aspectes que dius. Escenografia és 100% la mateixa. Vestuari sí que s'ha canviat, que en lloc de que els pastors vagin disfressats o vestits com de catalanets, aniran disfressats o vestits de l'època i el lloc on representa que transcorre la història, que és l'any 0 allà a Betlem. I l'aspecte tècnic és molt semblant, oi que sí, Fran? Ha canviat alguna coseta, vale. Ha canviat alguna coseta, potser hi ha alguna música que hem canviat, però jo diria que en aquest sentit tot això és bastant... Els directors demanen 15 puntuals perquè l'Àngel surt per 15 llocs diferents i els tècnics els han de canviar. En aquest sentit llavors no ha canviat. No ha canviat. Una cosa que sí que ha canviat és que aquest any hi haurà foscos entre escena i escena, que era una cosa que intentàvem evitar els últims anys, de fer-ho com més dinàmic, que quan s'acabés una escena ja s'enllacés directament amb l'altra, i aquest any ens permetem els foscos també per contextualitzar-los a dins del que és la tradició. Sí, a més és una cosa que també ja dialoga directament amb la tradició. A més, volia parlar sobre els Pastorets i com es vinculen al que és el centenari del casal, aprofitant que ets el president del casal, de l'entitat. Clar, tots sabem que la importància és molt gran, però fins a quin grau és la importància dels Pastorets pel casal? Bé, és molt important perquè és el seu buc insígnia, per dir-ho d'alguna manera. Està vinculat gairebé. Casal amb Pastorets és gairebé sinònim i té un pes molt important perquè, a més, el casal, que està molt enfocat pels joves, que sempre recordem això, que les portes estan obertes pels joves, veniu. Els Pastorets també és una porta d'entrada pels joves que venen al casal. De fet, nosaltres mateixos vam entrar al casal perquè vam començar fent els Pastorets. I a més, els Pastorets també els entenem com una escola de teatre, no només d'interpretació, sinó pel que pot venir inclús després, de tota la producció a nivell tècnic, a nivell d'escenografia, a nivell de vestuari o a nivell de direcció, que nosaltres també vam començar jovenets dirigint i no en teníem ni idea i va ser com una escola per nosaltres. De fet, el casal són els Pastorets més enllà de l'edifici, perquè no sé tu, Dani, crec que també, però jo vaig començar fent els Pastorets als Salistes, perquè el casal estava tancat perquè l'estaven fent nou, vull dir, i tot i així era allò que mantenia viva l'entitat, vull dir, el casal no és només un teatre, és una entitat viva,
va seguir fent coses quan no tenia espai per fer-les i va seguir fent els Pastorets tots els anys que no es van poder fer aquí. Vull dir, nosaltres vam començar, almenys jo vaig començar a relacionar-me amb l'entitat com a actor als Salistes, quan no hi havia espai físic per fer-ho, vull dir, així d'important és. Jo vaig començar assajant a l'antic teatre. És a dir, vaig començar assajant a l'antic casal i llavors vam passar als Salistes. No vam arribar a representar aquell any, no vam arribar a representar-ho al casal, vam anar directament als Salistes. Sí. I relacionant-ho amb el centenari, perdona, que potser era un punt que m'havia oblidat, han sigut importants perquè han marcat el punt d'inici, van marcar el punt d'inici el 2024, 2023-2024, i marcaran l'any final, la cloenda del centenari, ara el 2024-2025. Clar, perquè recordem que al gener doncs farem la cloenda del centenari del casal i doncs clar, els Pastorets una mica que toquen, no? Per tema dates també, estan allà tancant. Tot i que s'ha de dir que no és l'última activitat que fem del centenari, és potser la penúltima. Vale. Bueno, això ja quan sigui el moment també ja us avançarem des d'aquí, des del Casalet. Ja últim, per acabar, la importància dels Pastorets en la cultura catalana. Albert. Bé, vam anar, hi ha una cosa que es diu Federació de Pastorets, Coordinadora de Pastorets, que són gent molt pesada, que envia molts missatges al llarg de l'any, però que organitza de tant en tant, no se sap quan, perquè la periodicitat és sorpresa, uns congressos, i vam anar a un congrés a l'Espluga de Francolí, que justament el Salvador Cardús, que havia sigut catedràtic, és catedràtic de Sociologia de l'Autònoma i va ser profe meu a la carrera, va fer tot un speech, va llegir un paper al principi d'obertura sobre això, sobre la importància dels Pastorets dins el calendari festiu i dins la formació de la identitat catalana. A mi em sembla que va ser molt interessant i parlava justament de com els Pastorets cristal·litzen, no és una forma cristal·litzada de la nostra cultura, per tant són folklore en el sentit que els protagonistes són els catalanets, diguem-ne, típics i et relaciones amb la barretina, amb el mas i amb tots els elements que formen part d'aquesta identitat menestral i que és important, però que a la vegada no són folklore, són cultura popular perquè tenen la part aquesta de transmissió i de renovació constant els uns als altres, que estan molt vinculat en aquesta identitat cristal·litzada i bé, és un combo fantàstic per renovar la identitat i la cultura any rere any. Bueno, doncs quina millor propaganda, no? Per venir a veure els Pastorets enguany. I ja última, ja per tancar, com si no els tinguéssim aquí, que sabem que no ens estan escoltant, què en penseu del repartiment d'enguany? Com els veieu? Com treballen? Cap dels dos es vol mullar, aquí. Immillorable. Immillorable, només puc dir això perquè no em senten. Jo crec que quan vam fer el repartiment a l'estiu jo estava molt tranquil en el sentit que podien ser un desastre aquest any, però estava molt tranquil perquè els Pastorets tenien molt de futur, perquè és un grup jove i amb qualitat i amb capacitat de millorar, i això és superimportant pel casal i pels Pastorets com a activitat. Però després de veure els assajos puc constatar que no serà un desastre, vull dir que a més sortiran ja de primeres uns Pastorets bastant arreglats, en els quals no he tingut gaire a veure perquè he vingut tirant a poc, però que bé, que aniran bé i que a més el que segur que està clar és que aniran a millor aquests anys, que és el millor de tot, perquè si es parteix des del nivell d'aquest any vol dir que d'aquí 2 o 3 anys tindrem Pastorets molt i molt guais. Subscrius el que diu, Dani? Completament, sí. Doncs no oblideu que les representacions d'aquest any seran els dies 25, 26 i 29 de desembre i el dia 6 i 12 de gener a 7:15 de la tarda totes les representacions. Moltes gràcies, Dani. Albert, gràcies per ser avui en aquest programa en directe i per avançar-nos tots els detalls dels Pastorets d'enguany. Fort aplaudiment. Gràcies, Albert. Bueno, bona entrevista, no? Us ha agradat, no entenc? Ho han fet molt bé.
Doncs després d'això passem a una part, no? Ara ja hem fet la part informativa, ja sabeu tot el que podríeu saber sobre els Pastorets, endinsem-nos dins del que és la història i un cop hem descobert totes les novetats, i no tan novetats d'aquesta temporada, tenim ganes de conèixer i passar una bona estona amb alguns dels seus protagonistes. Com que tenim vocació de servei públic, volem aprofitar per tancar d'una vegada per totes la gran disputa que envolten els Pastorets. L'eterna lluita entre el cel i l'infern. Qui té més poder, el bé o el mal? La salvació o la temptació? Els de dalt o els de baix? Per resoldre aquest conflicte, donem pas a la batalla èpica que enfrontarà a Sant Miquel contra Satanàs. Fort aplaudiment pels dos! Hola, com esteu? Donem la benvinguda als dos contrincants d'avui. A la meva esquerra hi ha Sant Miquel, en representació del cel. Com estàs, Sant Miquel? I a la meva dreta hi ha Satanàs, en representació de l'infern. Bé, com esteu els dos? Bé, però estaria molt millor si no estigués aquí una certa personeta que estic veient ara mateix. Pots dir el meu nom, Que no sóc aquí cap innombrable. No cal, si almenys fos maco el nom, no? Vinga, va, que no vull discutir amb tu. Satanàs, hem vingut justament a discutir. Vull dir que no, ara no te'n deslliuraràs d'això. Tota la veritat. Bueno, és evident que ja estan preparats, els tenim preparats aquí, escalfant ja una mica per aquesta discussió, però abans de començar, que sapigueu que el públic és qui decideix quin dels dos guanyarà aquest rostit, que l'hem anomenat, perquè hi depèn de vosaltres. Valorarem a nivell d'aplaudímetre les vostres reaccions i el que rebi més soroll serà el guanyador. Així que estigueu superatents i superimplicats. Així, fort aplaudiment i que comenci el combat amb la intervenció de Sant Miquel. Bon dia a tothom, o perquè el tingui, perquè hi ha qui viu en un ridícul constant. I parlo de tu, Satanàs, per si no ho havies captat. Com a arcàngel, amb mil·lennis d'experiència, et donaré un petit consell. Dedica menys temps a inventar insults com, a veure com ho fas anar, caps de cargol sense closques, i dedica més temps a les teves fúries, que les veig una mica perdudes, que fins i tot els àngels que les vigilen s'avorreixen. Imagina't avorrir-se al cel. Però, a veure, però Sant Miquel, el cel és divertit? Home, i tant. Perquè et facis una idea, pensa que el nostre tramvia és com una muntanya russa, encara que a Satanàs, que és un àngel caigut, crec que li agradaria més pujar a la caiguda lliure, no creieu? Ja em toca, no? Algú, sisplau, que li digui a aquest arcàngel que faci coses d'arcàngels, perquè és que aquesta intervenció no ha tingut gens de gràcia. Enveja. Aquí podem demostrar tots que Sant Miquel és al·lèrgic a la diversió, ja que es dedica a aparèixer en els millors moments sempre per desmuntar la paradeta. Això és veritat, tot sigui dit. És el que toca. A veure, per qui no ho sabia, Sant Miquel és la patrona dels policies. Jo crec que amb això ja ho dic tot. Perdona que et digui, però al cel tenim molta més elegància que a l'infern. Només cal veure-ho en les nostres supertúniques blanques, meravelloses. Jo entenc que el vostre negoci no us vagi molt bé i que heu d'arreplegar el primer drap que us trobeu. Però t'has vist? Si sembla que els teus vestits estiguin fets de rastes. A veure si el fum de les calderes no sortirà exactament d'allà. Sí, aplaudiu. Jo crec que el més lamentable és que ho fas tot amb ajuda de Déu. Això és una mica trampa. I com trampa. ajuda de les fúries, no creus? Bueno, però el teu és bastant trampa, perdona que et digui. I és molt trist que t'esforcis perquè tothom sap que el preferit de Déu no és Sant Miquel, sinó que és Sant Gabriel. Però que si vols seguir sent un llepaculs, endavant, Jo l'únic que et demano és que no siguis tan avorrit. Però bueno, que sàpigues que molts àngels baixen a l'infern a passar-s'ho bé quan tu no els mires. Sí. I per això mateix, per què penses que existeix el satanisme i no el miquelisme? No, però a veure, però això... Sí que és veritat que a Olesa tenim la festa dels Miquelets. Bueno, això no sé si compta. Això no té res a veure. Oh, i tant, ho és tot. No, això cal dir-ho. Va, rèplica final, vinga.
A l'infern no veneu fum. Prometeu patiment i patiment n'hi ha sempre. Calderes bullint, tridents punxeguts, però la pitjor tortura és veure el cringe que feu tots. Vull dir, mireu-vos, mireu-vos. Bueno, doncs un fort aplaudiment per Satanàs, el rei de les excuses cuinades a foc lent. Bueno, doncs, ni que sigui dona'm les gràcies perquè és que sense mi no series ningú. Diuen que Déu pot perdonar tot si hi ha penediment, doncs jo m'empenedeixo d'haver-te conegut. Bueno, fins aquí el combat, perquè els podríem tenir molta més estona discutint, però, bueno, mare meva, com han volat els ganivets. Moltes gràcies als dos. És el vostre moment públic de decidir qui s'endú la victòria definitiva. És a dir, vale, ho farem d'aquesta manera. Nosaltres direm Sant Miquel i llavors vosaltres fareu la vostra reacció. Sant Gabriel... Ai, disculpa, Satanàs, és que em confonc. Això ha fet mal, això ha fet molt de mal. Satanàs, i llavors feu la vostra reacció i qui tingui més aplaudiments, més reacció, serà qui guanyarà. Us estic vigilant, Vots per Sant Miquel. Aquí hi ha fúries. Vale, i ara vots per Satanàs. S'ha demostrat aquí, no? Aquí s'ha demostrat bastant, no? Un moment, no m'ho crec. Vots per Sant Miquel. Bé. Vots per Satanàs. Hòstia, ni provar-ho dues maneres, Sí, de les dues maneres. Bueno, doncs aquí el guanyador o guanyadora és empat, perquè això ho resoldrem els pastorets. Veniu-nos a veure. Bueno, moltes felicitats als dos, a veure qui guanya l'hora, ja ho veurem. Veurem. I un fort aplaudiment per la Sara i el Roger per haver-nos acompanyat. Vale, va, vinga. Estem anant a molt bon ritme, així que el següent personatge que ens acompanyarà és el bailet més eixerit de tota la Galilea. Aquest és un fort aplaudiment pel Rovelló. Estàs bé? Hola, Uriel. Hola. Bueno, vull dir, Rovelló. Com estàs? Molt bé. Porto un 1x1 de personatges del casal. Ah, vale. Perquè els conegueu una mica millor. Vale. Tu m'aniràs dient Sí. noms i jo us diré, bàsicament, com és la vostra personalitat segons el vostre personatge preferit. Vale. O sigui, direm els noms i tu diràs la personalitat si al públic li agrada aquest personatge dels pastorets o no. Sí, clar. Vale. Bueno, doncs comencem. Si el teu personatge preferit és en Lluquet... Si el teu personatge preferit és en Lluquet, bàsicament tens energia de main character, una mica, però ets una mica heterobàsic. Vale? Ja que la gent riu les teves gràcies, però només perquè ets guapo. Ja està. Sí, perquè està clar que tots sabem que el més divertit és, òbviament, en Rovelló. Bueno, i ja el lligano, si el teu personatge preferit és en Rovelló? Ets un disfrutón, vale? Tot t'ho prens amb una mica de calma i això, t'agrada gaudir dels grans plaers de la vida. Però hi ha una mica un inconvenient que has d'espavilar una mica perquè la pot paralitzar i si no et passaràs tota la vida per davant i això no... No va bé. Autocrítica, perquè sí. Està molt bé. Bueno, però... fort aplaudiment també per això. Un disfrutón. Clar que sí. Ja. Vale, va. Si el teu personatge preferit és en Satanàs. Bàsicament pot semblar que estiguis tot el dia enfadat. És normal que ho estiguis si et passes tot el dia envoltat d'inútils. Vale, si el teu personatge preferit és en Llucifer. Ets una bona maruja i t'apuntes a qualsevol sarao. Tot i que et costa tenir una mica la iniciativa. És una mica influenciable, no? Sí. Bueno, si el teu personatge preferit són les fúries infernals. T'agrada anar sempre amb els teus amics i
encara que sents que la teva personalitat està molt marcada, no és veritat. La gent real que no us diferencia. Doncs si el teu personatge preferit són els arcàngels. Pues, a veure, et creus moralment superior a la resta, la gent ho sap això, i no sé, deixa't anar una miqueta, saps? Que si no la vida es farà molt llarga. I més si ets etern, immortal. Sí. Espera't. Si el teu personatge preferit és en Jeremies. Pues els teus pares es van divorciar quan eres petit i encara que ells diguin que no era la teva culpa, sí que ho era. Vale, a veure, si el teu personatge preferit és la Marta. Pues ets una tia xulíssima, vale? A classe eres la més feminista probablement, però t'has cansat de fer mare de tots els teus nòvios i ara sents que un matrimoni de conveniència amb un bon mosso pues, que et mantingui seria una gran idea. Si el teu personatge preferit és en Jatzer. Ets un boomer, vale? No saps detectar les estafes, òbviament, i per això vas vendre l'ànima al diable. I, dada important, la carbó de fusta d'alzina contribueix al canvi climàtic. És hora de ficar una mica de plaques solars a la cabana. Gràcies. Vale, si el teu personatge preferit és la Isabeló. Pues tens una mica no. Tens idealitzat l'amor romàntic i la teva vida gira al voltant de la figura d'altres homes. Però no pateixis, que no és culpa teva que t'hagi tocat viure en una obra del 1916, que no passa el test de Bechdel. Si el teu personatge preferit és una de les pastores aquest any o dels pastors. Pues, amb respecte, ets un NPC, no destaques, però bueno, tampoc molestes, no? I per últim, si el teu personatge preferit és qualsevol altre dels que es troben en els pastorets. Pues, òbviament, tens molt bon gust perquè tots els personatges dels pastorets són fantàstics. I tu encara més per venir cada any a veure'ls. Vale, doncs un fort aplaudiment per aquest anàlisi tan exhaustiu. Gràcies. Moltes gràcies, Uriel. Visca el rovelló. Bueno, anem de secció en secció, aquí no parem, tenim programat moltes altres coses, moltes altres seccions perquè rigueu, però ara, com bé sabeu, els pastorets són un relat molt complet, on hi cap la comèdia, el drama i també les històries romàntiques. La més coneguda per tots és la relació entre en Lluquet i la Isabeló, però també trobem, per exemple, la Marta i en Jeremies, que també tenen la seva història romàntica a la seva manera. I, com no, la Verge Maria de Sant Josep, que aquest sí que és una manera també molt estranya. Ara bé, aquí al Casalet ens agrada estar ben informats. I el nostre magnífic equip de redacció ha descobert que aquestes no són les úniques relacions que amaguen als carrers de Betlem. Per això hem volgut convidar els dos personatges més tafaners de la història perquè ens posin al dia dels safaretjos que es couen entre bambolines. Donem pas a la pastora més xafardera de la vila de Betlem, la Marta! I el dimoni que tot el dia té l'orella darrere la porta, Llucifer! Bon aplaudiment! Vale, doncs ja els tenim aquí, els dos personatges més xafarders d'aquests pastorets, i a veure què ens diuen. Doncs bé, que estem encantadíssimes de poder participar en aquesta secció perquè hem estat mesos, setmanes observant els comportaments i actituds de tots els personatges i de tot el repartiment dels pastorets i podem dir que hem observat coses molt interessants. I de moment us puc avançar que les banyes dels dimonis no són les úniques que hem pogut veure. Bé, abans de començar volem fer una petita aclaració i és que totes les coses que es diran aquí, fets que tinguin a veure, que siguin relacionats a la vida real, són pura coincidència, No voldríem que el públic es fiqués a malinterpretar-ho. No me'l pensarem pas de res del que dieu. Vale, bueno, estem preparats, va, que poden caure pedres per tot arreu. Començo fort, Sí, endavant. Doncs bé, sabeu Sant Josep? Aquell que No, la dona li no el va conec. dir que s'havia quedat embarassada d'un colom? Sí, aquest. Doncs es veu que estava liat amb la cosidora del poble. Sí, la que els hi feia els vestits a tots. Es veu que va anar un dia a medir-se per fer-se una túnica nova i quan li estava medint l'interior del camal, rap, li va florir el bastó. És fort, això, Molt fort, molt fort.
Bueno, ja em diràs tu per què volia medir-li l'interior del camal si l'home anava a fer-se una túnica. No, vull dir, això té molt poc sentit, però bueno, òbviament, això no és veritat. Bueno, pura casualitat. Pura casualitat. Doncs bé, jo em porto una de molt forta també. Endavant. A mi m'han dit que Sant Gabriel està embolicat amb Déu Nostre Senyor. Com? Sí, home, sí, és el que fa les llums, aquell que il·lumina, però clar, com que sempre està a dalt, doncs no se'l veu. Però es veu que quan el Sant Gabriel puja fan unes marranades. Bueno, el sexe dels àngels, no? Ojo que deu ser interessant la cosa. Bé, doncs el següent safareig he de dir que és una mica fort perquè implica incest. Com? No creieu que en Esperem que no ens Lluquet... tanquin el programa, eh? No sé, però no creieu que en Lluquet i Rovelló tenen com molt bon feeling últimament? Com? Però això d'on ho heu tret? Doncs hem pogut saber que a les fredes nits de desembre, allà dalt de la muntanya, amb la pell i la samarra, mengen ous i botifarra. Ostres, però si som família, no en teoria? Bueno, sembla que som família. Potser... Doncs jo podria tenir el motiu de per què ha passat aquest acte incest. No trobeu molt romàntica o massa la relació entre Lluquet i Zabaló? Potser massa, no? Bé, tothom sap que la Isabeló és un partidàs perquè ajuda el seu pare, és amiga de tothom. Doncs creiem que la Isabeló podria estar enamorada i fins i tot emparellada amb un altre pastor amb molt més bèstia que Lluquet. En Jeremies! Com? Amb el meu Jeremies? Sí. Atenció, Llucifer acaba de destapar un cas de banyes a la vila de Betlem. Marta, vols fer alguna declaració com a persona directament implicada? Bé, jo també tinc una cosa a dir-vos. Ja sabeu que el meu matrimoni amb en Jeremies, que jo no l'estimo, que és pactat. Jo, en realitat, estic enamorada d'una altra persona. Aquí? Del Llucifer! Lluci, t'estimo! Marta, jo també. Vols que ens casem i estem tota l'estona fent xafarderies? Sí! Com? Visca l'amor, visca el sabrets i visca en Llucifer i la Marta. Un bon aplaudiment per l'Emma i la Lupia. Moltes gràcies, noies, per portar-nos aquestes noves tan sucoses. Si Folky Torres aixequés el cap, tindria material per fer unes quantes seqüeles. Continuem perquè no podíem fer un programa en directe sense la vostra secció estrella, que sabem que és la preferida de molts de vosaltres. Les improvisacions. Donem pas a 3 nous personatges, en Lluquet, la Isabeló i la Luxúria. Bon aplaudiment, els tenim aquí. Vale, a veure. Jo ja sé que vosaltres ja sabeu com funciona el joc, perquè l'hem fet molt de temps aquí al Casalet, però farem memòria pel nostre públic, que ja portem unes quantes edicions fent aquest joc de les improvisacions, que sempre és el preferit del nostre públic. Vale? Són improvisacions de 2 minuts. Cada persona tindrà un personatge, vale? Us situarem en un context a ells i us donarem una acció a desenvolupar. I per complicar-ho, vale? Haureu de colar al mig de la improvisació una paraula aleatòria que ha escrit el nostre públic. Aquí tenim paraules que... Esperem que no us hagueu passat, si us plau. Sí, són totalment aleatòries, pot ser qualsevol. Llavors fem aquestes improvisacions. Va, endavant, simplement diem el context de les primeres... Comencem ja? De la primera, vull dir... Ai. Clar, anem-hi, això comença, vale. Els personatges de la primera improvisació. Home, no podrien ser altres que el Lluquet serà el Marc, Vale. la Guida serà la Isabeló i la Luxúria serà l'Adriana. Perfecte. 3 personatges de pastorets, ens trobem enmig d'un bosc i l'acció és que en Lluquet i en la Isabeló es troben i la Luxúria els vol temptar. Agafem paraules. Ai. Comences, Adriana. Per favor. Sisplau. Rondinaire. Vale, rondinaire. Vale. Bastant fàcil, no? A veure. Que no siguin molt difícils. A veure... Samfaina. Uau. Samfaina. Vale. I què tens tu, Guida? Estable. Estable, vale? Vale. Va, doncs rondinaire, samfaina i estable. Endavant amb l'improvisació. Ai, Com estàs, moixó glaçat? bé, Jericó. Sí? Sí. On vols que anem? Tens gana? Anem a fer el dinar? Jo aniria... Tinc una mica de fred. Tens fred? Sí.
Sí, Doncs podem anar, no sé, on diguis. No, decideix tu. Va, bueno. Podríem anar a casa... Ja sé, podríem anar a un estable. Ah, molt bona! Sí. I ens preparem un sopar així a la vora del foc, fem una mica de samfaina. Hola! Oi! Què voleu venir al meu estable? És que he escoltat que teniu molt de fred. Però tu qui ets? Jo? Jo sóc una altra pastora, sí. Em fa una mica de por. Però si vas amb la cara vermella, què dius? Isabeló, voldries venir al meu estable? Sap el meu Podríem nom? dormir juntes i acurrucar-nos. Què busques? Ai. Bé, Som mig Si parell. no siguis tan rondinaire Anda. i deixa'm parlar amb Isabeló. Sí, digues. Què dius, ella o jo? és que em tempta, però... Et tempta? Però... Jo tinc uns atributs que ell no té. Bueno, però jo sóc guapo, un hetero bàsic, m'han dit abans també, o sigui que no sé, què et tempta? La veritat és que... Lluquet. La veritat és que per resoldre aquesta història venim els pastorets. Ah! 25, 26, 29... Mare meva. Vale, va, passem a la següent improvisació. Molt bé, ha anat prou bé aquesta. Bueno, sí, per ser la primera no sé com ho heu vist vosaltres. Sí, Ens hi passem més, no? Vinga, va. Sí, traiem els micros perquè així funcionarà millor. Vale, ara la següent improvisació. Va, deixem que flueixi, Les paraules, si les voleu dir al final de tot, dieu, aquí estem per passar-nos-ho bé. Si és que... Vale, la Guida serà la peresa, pecat capital, val? L'Adriana serà l'enveja i el Marc la ira. Vale. Llavors, el context és un dia de Nadal a l'infern. Vale. Llavors, l'acció és que estan acabant el dinar de Nadal les fúries i es donen entre elles l'amic invisible. Bueno, va, fem les paraules, vinga. Uau. A veure. Nervis. Què t'ha tocat a tu, Adriana? Refrigeració. Hosti, jo globus. Vale. Què? Muralla xina. Ostres. Vale, ok, doncs, bueno, endavant amb la improvisació. Ai, quina son. Tot el dia estàs dormint, tio, desperta o algo, loco. Estem aquí al dinar de Nadal. Jo també tinc son, Una mica de tranquil·litat, Va, però... Sí, tranquil·litat, sisplau. No, tranquil·litat, que és el dia de Nadal, podem passar-lo en família i no dormir aquí tots... Això, la família. Gràcies, home. A veure, no, què fem? Està el sopar preparat? Hem fet galets? Pots calmar-te una mica? Sí, calma't, tio. No teniu gana? Gana? Sí, també tenim tots gana, exacte. exacte. Una mica de... Jo no tinc molta gana. No, jo tampoc. L'amic invisible, ens falta. Heu portat els regals, espero, o us ha fet massa mandra? Sí. Oblidat. L'he portat. Vale, doncs, no sé, a veure, què has portat? Jo he portat una refrigeració. Perdona? I com és això? M'estàs vacilant! Serà broma! Pots no cridar, sisplau? Sí, no Saps que sóc l'aire? no cridis. En plan... Però no cridis. A vegades se t'hauria de petar el globus perquè a vegades estàs una mica desubicada, Això, petar el globus. Però pots callar, tu? És veritat. Bueno, mira, jo callo? A mi m'ha tocat la peresa i aquest és el meu regal. Obre'l. Ui. Ho veus? Ostres, una muralla xina. Jo també ho vull. Hola, jo també vull això. Sí, és un regal. Bueno, pues m'ha tocat a mi. Oi? Saps què pots fer? Ai, digues. Jo tinc el meu regal. Oi? Per tu. A veure. Obre'l. Què és això? És un coixí. Aquest regal de merda li has regalat? En guai! sèrio, de veritat? No tenim pressupost o què? Que ja sabem que estem a l'infern, però no sé. Comprar-t'hi... Això, no tenim pressupost o què? Saps què et dic? Vés-te'n a la muralla xina i deixa'ns en pau i ens quedem aquí, l'Enveja i jo, perquè tu, vamos, per favor. No? Jo també vull anar a la muralla xina. Tu pots comprar-te una personalitat? Ets molt NPC, tia? No, però... Vale, s'ha acabat. Hem acabat la improvisació. Bueno, ei, ha estat superbé aquesta. No ho sé, jo ja no sé ni què dic. Bueno, a la meva. Sí que és veritat que tenia aquí l'orella, no, Marc? Ja, perdó, m'he ficat massa en el personatge. No, ha sigut molt interessant, no. Molt bé. Us ha agradat, públic, o no, aquesta improvisació? Estàs molt xula. Vale, va. Passem en la següent i última improvisació. Vinga. Aquí tenim
El Marc, que serà Sant Josep. Ok. L'Adriana, que serà la Verge Maria. I la Guida, que serà Sant Gabriel. Vale. I llavors, el context és una telenovel·la. Vale, i llavors, l'acció és que Sant Gabriel baixa a anunciar-los que Maria està embarassada i que Josep no és el pare, com bé podem comprovar. Llavors, res, fem les paraules. Ai, vinga. Arròs a la cassola. Jo polvorons i tu? Jo tortuga. Tu tens els més random sempre, No sé què et passa. Vale, arròs a la cassola, polvorons i tortuga. Endavant amb la improvisació. Estic preparant l'arròs a la cassola. Vine ja a dinar, sisplau. Ja? Ja tens gana? Sí que tens gana des que estàs embarassada, no? És que clar, haig de menjar per dos. Ja no sé si tens la panxa d'embarassada o de que estàs una mica... Bueno, no passa res, és Nadal, segur que has menjat molts polvorons o jo què sé, perquè... Un respecte a la teva dona, no creus? Sí, perdona, Maria, estàs bé? Vols... Hola! Però ¿quién es usted? Soc Àngel Gabriel. Us vinc a anunciar una nova. Quina nova? Una... Quina nova? La Verge Maria té una tortuga dins. Està embarassada, com tothom sap, però... Això no és cap novetat, ubica't. Però... Sabeu el que passa? Què passa? Que vostè no és el pare d'aquesta tortuga. Què? Cállate el hocico. Caso cerrado. Pelotuda. Com? I qui és el pare? M'has ficat les banyes? No. Tant enverge que ets? Bueno. El pare és ni més ni menys que... Per què parles així, perdó? Jo! Què? Tu! Diguem-li d'una vegada, això. És mentira, t'està mentint. Com que m'està mentint? A veure, jo no entenc res, de veritat, No sé què està passant. Sigue-li sincera, de veritat. M'has de dir alguna cosa? M'estimes a mi, no a ell? Mira'm els ulls. Ho has fet? Sí. Té raó, ho sento molt. Aquest fill és meu. Perdona. Però què li has vist? Si parla raro. No que parlo raro, però què dius? No sé de què parles. Doncs saps què et dic? Que jo estic... No estic... Jo m'he liat amb una fúria que es diu Guadalupe. Què? Y es colombiana. La Guadalupe. Y tomaremos café con aroma de mujer. Y nos montaremos en caballo y nos iremos lejos de aquí. Però si la Guadalupe és la meva filla. Tens No filla? pot ser això. No, la filla, la que tens allà, no? Que t'està esperant, o és mentida? És que sí, també, bueno... Però què tens, a veure? Ah, però si és una panxa de mentida, si és un coixí! No. Vale, acabem la improvisació. O sigui... Nois, o sigui... És que jo ja no sé si tornar-vos a trucar perquè vingueu o que no vingueu mai més, perquè, o sigui... Tan malament ho hem fet. No, és que és espectacular, però és que és un espectacular molt estrany. És un sentiment que, bueno, tothom hauria experimentat algun cop a la seva vida. Sí, de veritat, proveu perquè va. Bueno, simplement, abans d'acomiadar-vos, tenim un sorteig pendent des de l'inici del programa. Llavors, el sorteig d'aquest és una entrada per venir a veure els Pastorets entre totes les persones que heu vingut avui de públic. Aquí tenim un pot amb tots els noms, i necessitem una mà innocent. Ui. Una mà innocent. Algú? Sí? Per allà? Va, puja endavant. Sí. Vinga, som-hi. Que es noti que hi ha públic, claro. Hola. Vine, aquí, al mig. Ah, bueno. Sí, Aquí al mig, vale. Hola, com et dius? Gerard. Hola, Gerard, com estàs? Molt bé. T'està agradant el programa? Sí. Però molt poc o normal? Molt. Home, vamos, un aplaudiment pel Gerard. Tenim un fan, o sigui, ja està. Quina secció t'ha agradat més, va? Les improvisacions. Vamos! És que les improvisacions, bueno, espectacular. Icòniques. Val, que ens ajudaries tu, Gerard? Sí. Has d'agafar un paper, simplement, d'aquí. Tanca els ulls, no miris. Sí, a veure... I ara el llegeixes en veu alta. Mònica... Figuera.
És la guanyadora del sorteig, la Mònica Figueras. Ensenya'l. Bé, doncs, sí, és veritat, perquè no estic amanyat, perquè no és família de ningú del repartiment. No. Llavors, tenim aquí. La Mònica ha guanyat una entrada dels Pastorets per venir a veure'l qualsevol dia que vulgui. Recordeu que les dates són, pels que no heu tingut tanta sort i també les voleu comprar, les entrades el 25, 26 i 29 de desembre, 6 i 12 de gener, com cada any, a 2:45 de la tarda, al Casal d'Olesa. Moltes gràcies, Guida, Marc i Adriana. I al Gerard també. Gràcies. Gerard, és veritat. Gràcies. Molt bé. Ens ha quedat la taula, que realment tot esparcit per aquí, però bueno. No hem acabat encara, perquè encara ens queda l'últim, perquè encarem la recta final del programa. Sisplau, la gent que està de peu podria anar seient, Adriana. Això no... No, encarem la recta final d'aquest programa especial en directe des del Casal d'Olesa, donant-vos les gràcies a totes les persones que ens heu vingut a veure. Moltes gràcies de debò per ser aquí. I també volem donar les gràcies a totes les persones que heu passat avui pels micros del Casalet. Els Pastorets d'Olesa, però, estan formats per un munt de persones més. Així que volem acabar el programa d'avui anunciant la resta del repartiment d'aquest any. Volem un E després de cada nom, Vale? Començarem el repartiment. El Rovelló, Uriel Gómez. Més curtet, hem d'anar rapidet. Lluquet, Marc Figueras. L'Àvia, és la Núria Cubero. Satanàs, Roger Espinar. Lucifer, Emma Cànovas. La Supèrbia, l'Aniol López. L'Avarícia, la Carla Garcia. La Luxúria, la Briana Balada. Amb la Gula, l'Ona Barber. La Peresa, la Laura Llimona. La Ira, l'Aleix Mas. L'Enveja, la Júlia Soteres. Sant Miquel, Sara Figueras. Jeremies, Lucas Ardoi. El Japó, Marina Pérez. Joanoi, Bernat Manyà. La Nam, la Sara Gómez. La Marta, la Lucía Carrasco. El Simeó, l'Albert Grivé i el Dani Busson. La Verge Maria, la Neus Ferrés. El Sant Josep, el Jan Cànovas. El Jatzé, Sergi Fontanals. Isabeló, Guida Voltà. I, per últim, el Sant Gabriel, l'Anna Calduc. Molt bé. Doncs això ha sigut el Casalet, amb Emma Cànovas, Meritxell Vinyals, Marc Figueras, Ferran Manyà, Pol Buch i Jan Cànovas a la redacció, el Francesc Escurcer i el Pol fent que tot es vegi i se senti perfectament. El mes que ve hem d'anunciar que farem un descans, però ens tornarem a escoltar a principis de febrer amb totes les novetats del casal, del centenari, de tot el que fem aquí al Casalet. Nosaltres us informarem. Fins aleshores, molt bones festes, bon any nou, sigueu feliços, consumiu cultura i ens veiem al teatre. Adeu! Joc de l'amor